La pandèmia ha sigut un aprenentatge continu. Hem après a adaptar-nos a cada situació que venia en el dia a dia, hem après a gestionar les nostres emocions, hem adquirit noves habilitats, com és, per exemple, treballar en tots aquests EPIs, en les ulleres que es glacen i ens dificulten la visió. Hem tingut una barreja de sentiments i emocions. Hem tingut por al contagi, preocupació per la gent del nostre voltant, per la gent de casa. Hem tingut impotència per la situació que estem vivint, però no hem perdut la nostra essència. Hem continuat cuidant, hem continuat acompanyant els malalts mentre han estat ingressats aquí a la planta i ho hem fet de la millor manera que hem pogut, per tal de que no se sentiren sols. Ha sigut dur, però ha valgut la pena.